vesprada, benvinguts, benvingudes a este programa especial de Televisió Riba-roja en esta jornada gran del nostre calendari. Abans que res, si ens ho permeten, l'equip que porta endavant esta transmissió, volem dedicar avui el nostre treball al nostre company Paco Martínez, que avui ha perdut a sa mare, la tia Paquita, com la coneixíem els veïns del carrer del Nord. Mare d'una nombrosa família, més molt vinculada a la Festa de les Falles, amb fills, filles, nets que han estat membres de comissions com la Falla a l'Harmonia o la Falla a l'Amistat. Avui li hem dit adeu a sa mare, fa un ratet, fa menys d'una hora, i com dic, volem dedicar-li el nostre treball al nostre company Paco i, evidentment, també a la resta de la família. Molta força. Bé, avui és Sant Josep, patró de València, dia gran de la Festa de les Falles i enguany, com l'any passat, unes festes distintes, especials, estranyes. Però el món faller no ha volgut deixar passar estos dies sense més. Ha sigut una setmana fallera diferent, però en la que hem jugat a trobar escuts de la Junta Local amb la gincana fallera, en la que ha hagut campionat de partits, on gaudirem ahir d'una espectacular sessió de tardeo i en la que les comissions han animat els seus fallers i falleres a recordar els millors moments viscuts durant la festa mitjançant les xarxes socials. I avui, dia de Sant Josep, anem a viure en directe la missa de la festa, però també abans, en uns minuts, tindrem l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats que van a realitzar les 6 comissions falleres de Riba-roja i les màximes representants de la Festa de les Falles al nostre poble, les nostres falleres majors. A més, amb nosaltres, no així, on es trobem nosaltres, al lloc de comentaristes, sinó a l'església, es troba Gemma Casabant. Gemma, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Conta'ns com està l'ambient per ahí. Bé, pues, poquet a poquet van col·locant-se tots els membres de les comissions en l'església. Bueno, pues, per ubicar a la gent, si estic quasi als peus de l'altar, a mà dreta, els bancs de mà dreta, estan totes les comissions infantils i a mà esquerra, els bancs que peguen a l'esquerra, estan les comissions majors. També tenim a tota la corporació municipal, poquet a poc van arribant, i bé, els feligresos que també, evidentment, poden vindre i han vingut a la missa de Sant Josep, bueno, pues que està més pels costats de l'església. Una església que, com dic, bueno, pues poquet a poc va omplint-se, evidentment, amb totes les mesures... D'aquella manera, no? Sí, amb totes les mesures de seguretat. Els xiquets estan, bueno, els xiquets majors estan 2 per banc i bé, això, el temps ho ha fet així un poquet més trist encara, però això no para, així que molt preparat. En un momentet, a veure si podem parlar en la regidora de Falles, en Anna Cris, perquè este matí a l'est també ha hagut un acte, no? Sí, este matí a les 12 al cementeri municipal ha tingut lloc un acte d'homenatge a les víctimes de la Covid-19 a Riba-roja, protagonitzat per totes les falleres majors, presidents de les comissions de Riba-roja de Túria i també de la Junta Local Fallera de Riba-roja. Sobre això tindrem oportunitat de veure un reportatge al final de la transmissió, quan finalitzi la missa, però evidentment si podem parlar amb Anna Cris, que ens conti un poc com està tot això. Sí, ara acaba d'arribar l'alcalde, Robert, està saludant al don Ricardo i ara en seguida parlarem amb ell, a veure el que ens conta de tot això i de tot el que ha ocorregut avui i com ha passat el senyor alcalde, estos dies de falles, de no falles, totes aquestes coses que se diuen per a passar unes falles que pensàvem que anaven a ser normals i que encara enguany no han sigut. Bé, una vesprada que, com deies, al final ha estat protagonitzada per la pluja, fa una mitja hora ha començat a ploure amb força i bé, no passa res, no podran amb nosaltres, no podran amb les falles. El tenim així, senyor alcalde Robert Raga. Bona vesprada. Bona vesprada, com estem? Bueno, tu diràs, perquè estava comentant jo als nostres televidents que falles no falles, aquestes coses que s'han dit que aquestes són les no falles, però bueno, falles diferents. Falles estem preparats per a tot. Que plou, doncs tapem el monument, que no plou, doncs el destapem. No, vull dir que és un dia que està ploguent, però a pesar de que són falles que no són falles, que diríem, no? Que estem ahí un poquetet, però jo penso que ha entrat dins la normalitat. O sigui, que està ploguent, però bueno, superarem, farem la missa, farem l'ofrena no com sempre, com s'haguera agradat,
Després crec que n'hi ha una mascletà o algo en cada barri, de cada falla. Hem preparat algo perquè hem destinat uns diners especials per als pirotècnics, per a les floristeries, per a la indumentària. O sigui, l'Ajuntament ha ajudat un poquet a les falles perquè se gastaven estos oficis tan fotuts ara, perquè estan molt malets, pues, intentant ajudar-los. No? Entonces, avui jo penso que és un dia que, quan acabem la missa i fem aquesta ofrena dintre de l'església, pues crec que esta nit, a partir de les 10, hi ha una mascleteta, uns castellets, pues que ajudaran un poquet també a la festa i a la gent que viu de la festa, sobretot sempre les xicotetes, a seguir endavant, que també és important. Robert, este matí hem tingut també un acte bonico en el cementeri, un acte molt sentit. Sí, jo estic molt content per les falles del meu poble. Les 6 comissions i la Junta local han fet un esforç i des de primera hora se van volcar en el seu poble, que és el que toca, no? El seu poble està patint ara està un poc millor que abans, però també han tingut una mirada a tota aquella gent que hem perdut en aquest any de la pandèmia i com a conseqüència de la pandèmia també, no? Perquè molta gent no ha sigut per la pandèmia en el sentit del virus, però no han pogut operar, ha hagut uns problemes importants. Jo penso que han fet molt bé el món faller de fer aquest xutet recordatori al que ha passat. I hem anat al cementeri i hem fet una ofrena de flors en record de les víctimes, de les seves famílies que estan patint encara, perquè no han tingut uns enterros quan tocava, perquè no han pogut abraçar-se ni besar-se. És un temps molt complicat. Jo penso que ha acertat molt en Montfaller en fer el que ha fet. Així que, en aquest sentit, estic molt d'acord amb el que s'ha fet i diria que és un orgull per a mi, com a alcalde, veure com s'han comportat totes les falles, les comissions de la Junta local. Quines falles s'esperen l'any que ve? Doncs magnífiques. Hem fet unes magnífiques falles. Jo estic convençut que l'any que ve va ser un any bo i que anem a tenir els monuments i que anem a tornar a aquesta normalitat i tal vegada millor hi ha una normalitat, diríem, encara més normal, diríem, no? Perquè la gent té tantes ganes que la veritat que pensa que anem a estar molt pendents del 22. El 21 anem a cremar, jo crec que anem a cremar aquest any els monuments, que ja fa falta perquè els artistes també facin feina. Però pense que el 22 serà un gran any pel Montfaller. I que Capicú, no? 2022, pense que va ser un bon any. De tota manera, espero que, suposa que l'alcalde també desitjarà que les coses seguisquen anant així com estan anant de bé i que no se desmadren ara en festes. Sí, jo demano que, mireu, quan se van relajar en Nadals, en Cap d'Any i Reixos, va pujar els positius. Ara estem millor que abans. Les vacunes han tingut ara una bona notícia que ens han autoritzat això que estaven que no sabíem i van a vacunar massivament en breu. Però tenim que fer un esforç tots i totes, en la seguretat, en les mascaretes, la ventilació. Jo penso que cada dia li guanyem la batalla al virus, així que el que demano a tots és que els meus veïns i veïnes que aguanten un poc, que estem guanyant la batalla i que el dia que passa va fora nostre. Bé, jo recorde l'any passat, l'última sessió que tinguérem de falles va ser en una entrevista que li vàrem fer en aquella passacarrer de... La veritat és que ara esta entrevista espero que siga l'última d'enguany, però la primera de tot el que ve bo. Pues encantat estaria jo, que fos l'última de lo mal i lo bo, la primera de lo bo, no? Així en aquest sentit, moltes gràcies a Tele Riba-roja, l'esforç que esteu fent, i als nostres veïns, seguretat, mascaretes, ventilació, per favor, comportem-se tot el que puguem, que li guanyem la batalla. Moltes gràcies, Robert. A vosaltres, gràcies. Bueno, pues es fundamental ese missatge de comportar-se, de ser prudents i de viure tot el que ens ve amb mesures de seguretat, en intentar que tot això no ens porti a una temporadeta de nou ruïn. Bé, doncs jo crec que estem a puntet, Dins de res... Anem a viure, Gemma, l'ofrena. Abans de la celebració de la missa solemne, l'ofrena que van a realitzar els representants de cada una de les comissions falleres de Riba-roja. Sí, estan ja tots prou a punt i sí, no crec que tardi massa perquè bé, l'horari era el que era, així que sí, veiem a Vicent Rivera ja en les imatges de la tele, membre de Junta Local que va encarregar-se de fer les presentacions d'este acte. Anirem, Gemma, supose, pensem com desfilem per l'habitual ordre protocolari les distintes comissions falleres de Riba-roja i seran les falleres majors, les Corts d'Honor, les que tanquen esta desfilada en esta ofrena, mini-ofrena que anem a viure avui. Sí, als peus de l'altar ja està
don Ricardo esperant-los, així que encara que crec que simplement faran l'acte, no sé si don Ricardo agafarà els rams, me pareix que no, que es col·loquen elles, sí, en eixe panel de Tots els Sants i als peus de la Mare de Déu. Bé, doncs, mentre esperem a que comenci l'acte, parlaves amb Robert sobre aquest acte que ha tingut lloc este matí a les 12 al cementeri. Recordem que després de la missa tindrem un reportatge d'aquest acte, però m'agradaria aprofitar que tenim un momentet per a recordar alguna de les paraules que la regidora de Falles, Anna Cris, ha dit este matí allí. Ha dit el següent: ha sigut un any difícil, estrany, inimaginable, com dirien els valencians, d'estrelletat. La suspensió de les falles va ser el primer colp de conscienciació en l'àmbit nacional de que això no era broma. Estaven tractant d'assimilar que podria costar vides i els fallers reaccionàrem com havíem de fer, al costat del seu poble. Ixa era una de les seues frases. Altra, per exemple, esta altra. Està demostrat que des de l'unitat junts som més forts. Ens uneix la nostra cultura, les nostres tradicions i la nostra forma de viure. I el sentiment faller va més enllà d'una festa. Està al costat de les nostres víctimes i les seues famílies. Són el sentiment d'un poble que recorda i honra a la seva gent. Tornarem amb respecte i valorant cada moment. Part del discurs de la regidora este matí al cementeri en aquest acte en el que s'ha homenatjat a les víctimes de la Covid-19 patides en Riba-roja. Enguany són 25 persones les que ens han deixat en Riba-roja al llarg d'aquest any per culpa de la Covid. Pues com dia l'alcalde, un acte molt sentit. La veritat és que el Montfaller també s'ha volgut sumar i rendir homenatge a totes les persones que segur que moltes d'elles eren falleres o no, però que són veïns de Riba-roja i que mereixien aquest reconeixement. Molt bé. Feia referència també l'alcalde, Gemma, a que s'ha ajudat als distints oficis que viuen també en part de les falles, entre ells els floristes. Un dels detalls que l'Ajuntament ha portat endavant ha sigut regalar a cada una de les falleres majors i fallers majors infantils un ram de flors fa un parell de dies. Sí, molt contentes totes les falleres, la veritat, de rebre aquest detall que no esperaven. Sí, va ser una de les empreses del poble, Isaac Floristas, l'encarregat de fer aquests rams i de portar-los. Va passar-se el dia sencer repartint els 19 rams de flors que va entregar, crec que va ser dimecres. I bé, a l'altra floristeria del poble, a Conxín, se li va encarregar decorar el balcó de l'Ajuntament, que no sé si heu tingut oportunitat de veure, però està espectacular, està preciós, vestit ple de flors per a aquestes jornades de 18 i de 9 de març. Continuem a l'espera de que doni començament l'acte de l'ofrena. Estem en les imatges, veient a l'alcalde Anna Cris també, veient com va entrant públic que vol assistir a la celebració d'avui, encara que, com ja deies... Ho tenen difícil, sí. Sí, hi ha poc de puesto, veritat? Sí, el que passa ara és que com les falleretes i els fallers, les fallers majors s'han alçat, evidentment, estan tots a la banda de darrere per a oferir els rams de flors, la gent que arriba està prenent possessió d'aixos bancs que estan dedicats a elles. No sé, imagino que en algun moment es donaran compte, perquè la veritat és que és prou la gent que està acudint. Jo no sé si algú mos està sentint i vol vindre, que se fiqui als costats, per favor, que el mig és per les falleres. O millor que es quede en casa, perquè sí, que mos escolten, que mos veig en casa. Ja, clar que sí. Va tindre imatges de primera mà, vull dir, el més proper del món. Molt bé, doncs vegem com està acabant d'organitzar-se l'entrada de les falleres majors, fallers majors infantils, presidents infantils i presidents de les 6 comissions de Riba-roja i també els representants de la Junta Local Fallera. Vegem allà a Mapi, a Rafa, secretària i president de Junta, també acabant
de donar ordres, d'explicar un poc quin és el procediment que van a tindre que seguir els protagonistes d'esta vesprada. I podem aprofitar també per a felicitar, no? Per a felicitar als pepes, a les pepites, als pares, Sí, que avui, així en este rogle n'hi ha diversos, O sea que imagina tot el poble espectacular. Va, ja comença. Estan dient a Vicent que comencem. pues anem allà amb este acte de la ofrena de flors 2021 a la Mare de Déu dels Desemparats. Pies Virgen de los Desamparados, a pesar de que las fiestas falleras están aplazadas. Nuestro amor por ti no se puede aplazar. Por eso, al igual que todos los años, en estas flores te traemos nuestros deseos, inquietudes y necesidades para que las transformes en ilusión, trabajo y constancia. Ayuda especialmente a las personas que han sufrido más de cerca la pandemia y a nosotros haznos responsables en el compromiso de hacer cada día un mundo mejor para que podamos llevar tu amor de madre y madre de los desamparados en nuestro quehacer diario. Falla, Plaça Constitució, Fallera Major Infantil, Lucía Benedito Valls, President Infantil, Hugo Martínez Espada, Fallera Major, Arantxa Valls Benedito, President José Ángel Iranzo Arrué. Desfila, en primer lloc, la comissió de la Falla Plaça Constitució. Vegem en primer pla a les seues falleres majors, a Arantxa i a Lucía, mare i filla, i el president, José Ángel, el president infantil, Hugo. Porten ese canaste de flors que... Falla la amistad. Fallera Major Infantil, Laura de María Ortiz. President Infantil, Adrián Mateo García. Fallera Major, Carolina Jiménez Pérez. President Francisco Alcalá Montaner. Pues és ara el torn de la Falla l'Amistat, com han escoltat. Carolina, Laura, que major s'ha fet, com passa el temps. Passa el temps amb la pressa. I tenim també allà a Paco i a Adrián portant aquesta cistella de flors. Sí, sí. Bé, doncs ja veuen el mecanisme, les falleres s'apropen. Falla la Pau. Fallera Major Infantil, Edurne Suárez Navalón. President Infantil, José Luis García La Parra. Fallera Major, Desiré Lleonard Domènech. President, José Jesús Rosell Cervera. Tornarà de la Falla la Pau. En primer lloc, ja sabeu, les falles majors, Desiré Lleonard i Edurne Suárez. I darrere d'elles els presidents, el president infantil, José Luis García La Parra, i el president major, Pepe Rosell. Don Ricardo, que sempre té paraules per a tots i totes, i en seguida fan entrega d'eixes rams i d'eixa canastella. Cistella, sí. Falla la Unió. Fallera Major Infantil, Marta Arnau Soriano. President Infantil, Miguel Ángel Gadea Casades. Fallera Major, Sílvia Pons Ortega. President, Natael Pérez Galiano. Pues ahí van les falleres majors de la Falla la Unió, Sílvia, Marta, una sonrisa dirigint-se cap a la Mare de Déu per entregar aquests rams de flors. Darrere el president Natanael Pérez i el president infantil Miguel Ángel Gadea
portant, com dèiem, aquesta cistella de flor que porten també a la nostra mareta. Falla El Túria. Fallera Major Infantil, Laia Folgado Barahona. President Infantil, Diego Ibáñez Rosselló. Fallera Major, Neus Badia Coll. President, Bernardo Arnau Guardiola. Personalment compartim a migdia una sonora botellà en el carrer Doctor Cerveró amb Neus i amb Laia, també amb Bernardo, que s'havia apropat per a celebrar a les 2 de la vesprada aquest acte també que el poble de Riba-roja ha fet de manera conjunta. Neus i Laia s'apropen també junt als seus presidents, Bernardo i Diego. Falla l'Harmonia. Fallera Major Infantil, María Barroso Contelles. President Infantil, Diego Arnau Raga. Fallera Major, Vicent Boig Guardiola. President, Vicent Camarena Tapiador. Vicent i Maria presideixen la comitiva de la Falla l'Harmonia i s'apropen a poc a l'altar acompanyats pels seus presidents, Vicent i Diego. De seguida als representants i tots els representants de la Junta Local Fallera. Junta Local Fallera. Cor d'Honor Infantil, Alejandra Vázquez March i Judit Vidal Guzmán. Cor d'Honor, Marta Brisa Ibáñez i Sandra Fernández Fuertes. Acompanyades per la regidora de Falles, Ana Cris Folgado Morales, i la secretària de Junta Local, Maria Pilar Tortajada Raga. Pues ahí van, Gemma, les representants de la Junta Local, les Cors d'Honor Infantil i Major, com deia Vicent, Alejandra Vázquez March i Judit Vidal Guzmán, la Cor d'Honor Major, darrere Marta Brisa Ibáñez i Sandra Fernández Fuertes. Fallera Major de Riba-roja, Camila Álvarez Chumilo. Fallera Major de Riba-roja, Erika Bodí Gijón. Acompanyats per l'alcalde i president de Junta Local, Robert Raga Gadea, i per el president executiu de Junta Local, Rafa Fernández Company. Pues ahí tenim a Erika i a Camila, les nostres falleres majors, les màximes representants de la Festa de les Falles de Riba-roja, que per fi poden fer una ofrena. Recordem que en aquell programa especial que vam fer dedicat a la Mare de Déu, vam poder oferir-li un ram a la Mare de Déu, però avui, en el marc del dia de Sant Josep, el dia gran de la Festa Fallera, tenen oportunitat d'apropar-se a la Mare de Déu, d'entregar aquest ram de flors a la Verge dels Desemparats.
també el president de Junta Local i el president Nat, alcalde, Rafa i Robert, estan deixant la seva cistella de flors als peus de la imatge de la Mare de Déu. Antes de començar la missa, dir-vos només que aquesta ofrena que heu fet és, evidentment, una representació de tantes falleres i persones del poble que en gran alegria aquests dies haurien dut també la flor a la Mare de Déu, havent fet també la seva ofrena. Però heu representat a moltíssimes persones que en el cor les dueu tots damunt, les duem tots i les tenim presents. I en aquesta ofrena heu dut la tristea, com diu també ara, el pesar, però també l'alegria i l'esperança de continuar caminant i continuant sabent que això algun dia trobarem una milloria gran i podrem viure com us agradaria viure i celebrar les coses com us agradaria poder celebrar-ho. No cal dubte també que duguem en aquesta ofrena a totes persones que ja no estan amb nosaltres, que han faltat i que este matí heu tingut un record, crec que molt bonic, en el cementeri, i l'altre dia també l'Ajuntament en el cementeri, i tenir-los present en aquests dies, que és també molt important. I també, com aquesta ofrena, el duguem a la Mare de Déu de desemparats, que també us empare a tots nosaltres, i sobretot a les persones que estan malaltes, estan sofrint, i que segur que de la televisió estan gaudint també d'aquest moment tan bonic i tan entranyable que en el poble de Riba-roja no pot faltar. Així que, si vos pareix, anem a resar-li una Ave Maria a la Mare de Déu desemparats, en la confiança de que mos empare a tots, mos acompanye, nos acollisga siempre. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Preguem. Al venerar la memòria de la Mare de Déu, Mare del teu Fill i Mare dels desemparats, et preguem, Senyor i Déu nostre, que l'ofrena que avui t'hem presentat ens transforme i es faça més fills teus i solidari en les demés. Per Jesucrist, el nostre Senyor. Beneïm al Senyor. I sentem i anem a començar en seguida la missa. Bé, doncs, amb esta oració finalitza esta primera part d'esta vesprada, l'acte de l'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats per part, com deia don Ricardo, d'aquesta representació de tot el món faller de Riba-roja, representat, com dèiem, per les falleres majors infantils, fallers majors, presidents infantils i presidents de cadascuna de les comissions i, evidentment, també per les representants de la Junta Local Fallera. De seguida anirem a la missa de la festa, la missa del dia de Sant Josep. Gemma, no sé si m'escoltes i pots parlar amb nosaltres. Sembla que no. Bé, volíem saber com estaven els ànims per ahir. Ara crec que sí que la tenim. Gemma? Hola. Ara sí. Sí. Conta'ns. Bé, com he vist de prop, he vist les més afectades han sigut les falles majors. Evidentment, les paraules de don Ricardo, jo crec que veiem a Erika pegant cabotades, però en els seus tristons, no? Però, jo suposo que per tots ha sigut igual, no? Este any faller molt diferent, però dins de la germanor que sempre promulguen, jo crec que això no ha variat. Ahí queda i ahí està, des de lo que sí. Bé, un any distint, dur, evidentment dur, perquè a tots ens agrada viure la festa de les falles com l'hem viscut fa any i mig i no tindré que estar com estem ara. Però jo crec que si fem força, si fem les coses bé, com diu l'eslògan, tornarem amb força i tornarem algun dia l'altre dia amb les millors festes de falles de la història, segur, les primeres que puguem celebrar amb tota normalitat. Com dèiem, Gemma, anem de seguida a celebrar la missa de Sant Josep, una missa en la que també tindran protagonisme les falleres, en concret les membres de les cors infantils, perquè van a ser les encarregades de fer les lectures, de llegir les peticions i finalment serà la fallera major de Riba-roja, Erika Bodí, qui llisca l'acció de gràcies al final de la celebració. Per tant, també una missa amb protagonisme faller, evidentment, com no podria ser d'altra manera en un dia com el d'avui.
Sí, la veritat és que en els moments previs a l'ofrena pues, també estaven elles assajant i mirant a veure com devien arrimar-se a l'altar, com devien pujar a llegir. I així que, bé, pues, la veritat que un moment més de protagonisme per al món faller en esta festa i en esta missa pues, fallera per antonomàsia, perquè és la missa de Sant Josep, el patró de tots els fallers. Recordem que si el temps ho permet, sembla que serà possible, a les 10 de la nit hi haurà una celebració pirotècnica des de cada un dels barris fallers de Riba-roja, simultàniament. Tots a la vegada, a les 10 dispararan un xicotet castell de focs artificials que després finalitzarà amb una mascleta nocturna que tindrà lloc a l'esplanada del CIG. Mascleta que podrem veure també en directe a través de Televisió de Riba-roja. Insistís, si el temps ho permet, suposo que de moment sí, me diu així que ja veurem. Però bueno, sembla que si la cosa s'aguanta podrem celebrar-ho i podrem veure-lo. Serà, ja dic, a les 10 el castell des dels barris i de seguida 10 i poquet la mascleta nocturna en directe a través de Televisió de Riba-roja en esta mateixa senyal. Podrem tancar aquest exercici faller, entre cometes, amb aquesta mascleta nocturna. A punt de que arribi ja a les 7 en punt de la vesprada, hora d'inici de la celebració de la Missa de Sant Josep, 8 de 9 de març de 2021, una data que no oblidarem, perquè pot ser molts anys fallers els podem recordar per unes coses o per altres. Indubtablement l'anem a recordar per moments com el d'ara, per esta peculiar ofrena de flors que hem viscut no el dia 18, sinó el dia de Sant Josep, per aquestes altres celebracions que comentàvem al principi, realitzades pels fallers, per tal de no perdre, algo que no es perdrà mai, aquest esperit faller, no?, de tot el món faller de Riba-roja de Túria. I per aquesta missa que normalment se feia un dia com avui, a les 12, en les falleres vestides de llaura a hora, el tratge fallera, i que avui se fa a aquestes hores, a les 7 de la vesprada, hora normal de les misses en Riba-roja, de les misses diàries, i acompanyats de fallers i falleres amb el blusó. Escoltem les campanes doblant perquè avui és festa, avui és el dia de Sant Josep, és el dia gran de les falles i anem a celebrar la missa de la festa, la missa dedicada a Sant Josep. I missa cantada per el cor de júniors i confirmació, el cor de jóvens, que estan ja sí en guitarres, preparats per a això, per a celebrar també esta missa solemne. Molt bé. D'un moment a un altre començarà ja la celebració eucarística, esta missa del dia de Sant Josep. Recordem que després, en finalitzar, podrem veure un reportatge en el que es fa un resum de tot el que ha passat este matí a les 12 al cementeri municipal, en aquest acte d'homenatge a les víctimes de la Covid-19 en Riba-roja.
Celebramos hoy la misa en sufragio por Francisco Lluc, su esposa Josefa y su hija Josefa Lluc, José García Guardiola y esposa, José Luis Blaya, Conchín Pinazo Folgado, José Eduardo Hervás Hernández, José Jimeno Cerezo y familiares difuntos, José y Pepe Tarazona, José Tomás Betoret de una familia, José Tadeo Molina de su esposa e hija, José Sornoza Ferrer y Concha Ruiz, José García Zorrilla, Alfonso Pozuelo Zarcero, el reverendo don José Sánchez Sempere y el reverendo don José Ramón Gabaldó Vaidecabres. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, la gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor del Padre y la comunión del Espíritu Santo estén con todos vosotros. Para celebrar estos sagrados misterios, reconozcamos nuestros pecados. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión. Por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a vosotros, hermanos, que intercedáis por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Por tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos. Te damos gracias, Señor Dios, Rey celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor Hijo único Jesucristo, Señor Dios, Cordero de Dios, Hijo del Padre. Tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende nuestra súplica. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros. Porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Oremos. Concédenos, Dios Todopoderoso, que tu Iglesia conserve siempre y lleve a su plenitud los primeros misterios de la salvación humana que confiaste a la fiel custodia de San José. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Bé, pues arribarà el moment de les lectures. Com dèiem, seran Alejandra Vázquez Marc, membre de la Cort d'Honor Infantil, qui llisca la primera lectura, Judit Vidal Guzmán, l'altra membre de la Cort Infantil, llegirà el Salmo responsorial, i la fallera major infantil, Camila Álvarez Chumilo, va ser l'encarregada de llegir la segona lectura. Lectura del segundo libro de Samuel. En aquellos días vino esta palabra del Señor a Natán. Ve y habla de mi siervo David. Así dice el Señor, cuando se cumplan tus días y reposes con tus padres, yo suscitaré descendencia tuya después de ti. Al que salga de tu entraña le afirmaré tu reino. Será quien construya una casa a mi nombre y yo consolidaré el trono de su realeza para siempre. Yo seré para él un padre y él será para mí un hijo. Tu casa y tu reino se mantendrán siempre firmes entre mí. Tu trono durará para siempre. Palabra de Dios. Su linaje será perpetuo. Cantaré eternamente las misericordias del Señor. Anunciaré tu fidelidad por todas las edades, porque dijiste, la misericordia es un edificio eterno. Más que el cielo has afianzado tu fidelidad. Su linaje será perpetuo. Sellé una alianza con mi elegido,
jurando a David, mi siervo. Te fundaré un linaje perpetuo, edificaré tu trono para todas las edades. Su linaje será perpetuo. Él me invocará. Tú eres mi Hijo, mi Dios y mi roca salvadora. Le mantendré eternamente mi favor, y mi alianza con él será estable. Su linaje será perpetuo. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a los romanos. Hermanos, no por la ley, sino por la justicia de la federación a Abraham y su descendencia, la promesa que iba a ser heredero del mundo. Por eso depende de la fe, para que según gracia, de este modo la promesa está asegurada para toda la descendencia, no solamente para la que procede de la ley, sino para la que procede de la fe de Abraham, que es padre de todos nosotros. Según está escrito, te he constituido padre de muchos pueblos. La promesa está asegurada ante aquel en quien creyó. El Dios que da la vida a los muertos y llama a la existencia lo que no existe. Apoyado en la esperanza, creyó con toda esperanza que llegaría a ser padre de muchos pueblos, de acuerdo con lo que se le había dicho. Así será su descendencia, por lo cual fue contado como justicia. Palabra de Dios. El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. Jacob engendró a José, el esposo de María, de la cual nació Jesús, llamado Cristo. La generación de Jesucristo fue de esta manera. María, su madre, estaba desposada con José, y antes de vivir juntos, resultó que ella esperaba un hijo por obra del Espíritu Santo. José, su esposo, como era justo y no quería difamarla, decidió repudiarla en privado. Pero apenas había tomado esta resolución, se le apareció en sueños un ángel del Señor que le dijo: José, hijo de David, no temas acoger a María, tu mujer, porque la criatura que hay en ella viene del Espíritu Santo. Dará a luz un hijo, y tú le pondrás por nombre Jesús, porque él salvará a su pueblo de sus pecados. Cuando José se despertó, hizo lo que le había mandado el ángel del Señor. Palabra del Señor. Queridas falleras mayores, presidentes, Junta Local, señor alcalde, regidores y corporación municipal y todas las comisiones falleras que de alguna manera estamos hoy aquí, ustedes aquí representados. Bienvenidos todos a esta celebración y un saludo también, creo que muy cordial para los que seguís la misa desde casa, especialmente pues los enfermos y los más mayores. Hoy venimos aquí todos a la iglesia a celebrar, como cada año hacemos y con toda alegría e ilusión, la festividad de San José. Esta festividad alrededor de la cual se organizan las fallas y que pone ese broche siempre de colofón a toda una semana de fiestas, de alegría, de encuentros. Y diciendo esto parece que esté yo en otra época, ¿verdad? Qué diferente está siendo todo este año. Y un año llevamos así, esperando a ver, y parece que nos quedamos siempre esperando. Pero mirad, a pesar de ello, creo que ha habido momentos significativos en nuestra vida y sobre todo en este año. Y creo que uno de ellos ha sido precisamente el sacar lo mejor de nosotros mismos. Sé que a veces suena un poquitín complicado decir todo esto,
Pero creo que son momentos de dificultad cuando realmente nos conocemos, nos descubrimos y sabemos realmente hasta dónde podemos llegar. Y creo que un ejemplo lo tenemos muy claro hoy en San José. Cuando hablamos de San José, pues parece que hablamos siempre de un santo, ¿verdad? Que lo ponemos en el Belén, lo sacamos en fallas y hasta el año que viene. Pero mira, San José, cuando miramos el Evangelio, leemos algo sobre él, es verdad que aparecen muy poquitos detalles sobre él, muy poquito de su biografía. Lo que nos suele hablar siempre es que era un hombre bueno, un hombre justo, pero tiene una gran importancia en la vida de la Iglesia. De hecho, este año tiene una significación especial. Por una parte, celebramos 150 años de que fue declarado pues, patrono de la Iglesia Universal. Y además, para nuestras fallas, ¿qué no va a ser San José, verdad? ¿Qué no va a ser? Pero con eso y con todo, como os decía, fijaros cómo comenzamos diciendo el tema del silencio, de la humildad, de pasar desapercibidos, y ahí aparece San José. Él parece que no haga nada, parece que no esté, no llama la atención nunca, y sin embargo, adquiere una gran misión y una gran función en aquella primera familia, José, en María y en Jesús. Y esto es lo que pasa, creo que en el día a día que estamos viviendo ahora. Hemos pasado, ojalá hubiéramos pasado ya, estamos pasando, mejor dicho, una pandemia que ha hecho merma en todos nosotros a muchos niveles. Echamos de menos, hemos sufrido el fallecimiento de familiares, de amigos y de mucha gente de nuestro pueblo. Muchas personas todavía están enfermas y nos acordamos de ellas, están sufriendo y venimos siempre con el ay también en nuestra vida por lo que pueda pasar. Pero alrededor de todo esto, fijaros cuántas personas que no llaman la atención para nada están realmente colaborando, trabajando para que esto siga adelante. Ese trabajo sencillo y humilde, sobre todo en un momento en que parece que todo el mundo tiene que salir en la televisión, tiene que salir en las redes sociales, a la mínima de poner un Twitter o algo para que todo el mundo se acuerde de nosotros. ¿Cuántas personas todavía, fijaros, tenemos que darles las gracias? Porque desde el silencio, en segundo o tercer plano, están ahí colaborando realmente para que esto siga de la mejor manera posible. Y seguro que todos pensamos en alguien que lo está haciendo así. Por no poner nombres, ni profesiones, ni oficios, pero seguro que pensamos siempre en alguien. Pero más aún, pensemos también en cuántos hijos están ayudando a sus padres porque están mayores, porque están enfermos, porque tienen esa triste enfermedad hoy en día del Alzheimer, otras enfermedades que realmente esas personas se vuelcan realmente por ayudar a sus padres, con todo el cariño del mundo, o cuidando a sus hijos también realmente, o a sus abuelos, y pasan desapercibidos. Pero ese detalle es el que hace posible que vivamos con esperanza, que afrontemos la vida con otro ánimo, con otra alegría. Y eso lo enseña también hoy San José, aquel hombre que parecía que iba a pasar toda una gran humillación en su vida. Se iba a casar con una mujer que se iba a esperar un hijo. En aquella época aquello era algo realmente impensable. Todos sabemos ya un poquitín la historia, pues la paso rápidamente por encima. Y José tenía esa gran duda en su interior. ¿Qué hago? ¿La denuncio o no la denuncio? La ley dice que hay que denunciarla, pero se denunciaba, sabía la suerte que iba a correr María. Y por ello hoy el Papa Francisco ha escrito una carta apostólica que comienza diciendo así: José amó a Jesús con corazón de padre. Y creo que ahí está la clave fundamental de José, que amó. Esa creo que debe ser la base de nuestra convivencia, de nuestro ser y de nuestra existencia. Saber amar. No a nivel de ilusión, de ahora te quiero, ya me he cansado, deja de juntarte, como dicen los niños, sino con ese amor sincero, ese amor que significa entrega, ese amor que es generosidad, que es darse por los demás. Y así nos enseña José también a llamar. A pesar de las dudas, de las dificultades, José, en aquel momento de duda y de miedo, escuchó la voz de Dios que le decía a José: no tengas miedo, fíate de mí. Y José se fió y siguió adelante. Y además no fue un padre postizo para Jesús, sino que ejerció todas las funciones de padre, sobre todo, la de tener un hijo que se sabía amado por un padre y por una madre. Descubrió el cariño, hasta podría llegar a decir que si Jesús llegó a amar a Dios y amarlo profundamente, fue porque vivió la experiencia en su familia de tener unos padres que le amaron profundamente. Y cuando hablamos de amor, creo que
Podemos hacer muchas teorías sobre el amor, hablar muchísimo sobre el amor, pero creo que todos sabemos que lo fundamental en nuestra vida es tener la experiencia de sentirnos amados. Qué bonito es sentirnos realmente amados. Qué enriquecedor es sentirnos amados por alguien. Y no por lo que tenemos, o por nuestras profesiones, o por nuestros cargos, sino por lo que somos. Con todas nuestras virtudes y también, no olvidemos, con todos nuestros defectos. Y así sintió Jesús el amor de José. Ahí sentimos también nosotros el amor de nuestros padres, de nuestra familia y de nuestros seres queridos. Y ello da sentido a nuestra vida y nos ayuda a levantarnos cada día y a afrontar las dificultades de la vida. Porque fijaros, a veces pensamos que Dios se vale de los hombres más fuertes, o de mujeres más fuertes, o de los más importantes para hacer las cosas. Pero conforme leemos la Biblia y vemos la historia de la salvación, vemos cómo el Señor se fija siempre en las debilidades de todos nosotros. Es en nuestra propia debilidad donde el Señor actúa. Hoy en José, en aquel momento de duda, en el sueño, cuando pensaba rechazar a María o qué voy a hacer con mi vida, una crisis profunda personal, ahí Dios actuó. O en María, la madre de Jesús, cuando realmente el Señor, el ángel le dice que va a ser la madre de Jesús. Y ella, ¿cómo puede ser eso? ¿Cómo puede ser eso? Yo soy incapaz de llevar esa misión adelante. Y así podríamos hablar de tantos hombres y mujeres que Dios va llamando. Y en esos momentos de debilidad, Dios se hace presente. Ahí tenemos que descubrir también a Dios. Cómo nos llama, cómo actúa en nosotros, cómo cambia tantas circunstancias. Y va cambiando a veces, o se sirve de todo esto para descubrir lo fundamental y lo básico. Porque, fijaros, cuando lo tenemos todo, cuando todo nos va bien, nos solemos olvidar hasta de las que tenemos a nuestro alrededor. Nos centramos en nosotros mismos, en qué hago, qué no hago, qué tal. Y es el momento de dificultad cuando sufrimos, cuando pasamos mal. Y ahí necesitamos realmente de los demás. Y también el Señor ahí se hace presente. Y ahí tenemos que conocer y descubrir. Por ello creo que en esta festividad de San José, concretamente en este tiempo tan complicado y tan difícil que estamos viviendo, pues no demos la espalda a los demás. Creo que es un momento para darnos, para ofrecernos, como hace un momentín he hecho esta ofrenda de flores, que no ha sido como nos hubiera gustado a todos, pero si, permitidme el comentario, si escucháramos a la Virgen María y pudiera hablar, seguro que estaría todos dándonos las gracias y la veríamos sonreír. Estaría tremendamente contenta de ver a sus hijos de Ribarroja y a sus hijas hoy aquí, a sus pies, trayéndole esas flores, acordándonos de ella, pidiéndole también por tantas personas, como os decía antes, ofreciéndole lo que somos, nuestro dolor, nuestro sufrimiento, pero también pidiéndole y ofreciéndole nuestras alegrías y sobre todo la esperanza realmente de que toda esta situación tan complicada, tan dura y tan difícil, que va mermando nuestra vida, que merma nuestras relaciones, que condiciona nuestra forma de ser y comportarnos y de vivir, realmente nos devuelva a todos la alegría y la esperanza, pero que no perdamos nunca de vista que somos necesarios los unos para los otros. Hablamos de San José siempre como el gran custodio. Como el gran custodio, creo que también tenemos la misión nosotros, como cristianos, de sabernos custodios los unos de los otros. En primer lugar, como decía antes, de nuestros padres, nuestros abuelos, nuestros hermanos, nuestros hijos, nuestros nietos, pero también de los demás. Fijaros si cada uno hubiéramos estos tiempos, este año, pasado los unos de los otros, si cada uno hubiera ido a la suya, si nadie hubiera pensado en ir solucionando problemas, tanto desde el nivel de las autoridades como desde cualquier ciudadano de nuestro pueblo. Si cada uno fuera a la suya, si nos olvidáramos los unos de los otros, seguro que esto hubiéramos vivido de una manera mucho más trágica, mucho más dura. El hecho de que estemos pensando cómo podemos ayudar a que lo está pasando mal, cómo podemos echar una mano a este, cómo podemos darle una palmada a la espalda y darle ánimo, hace posible que realmente nos sintamos miembros de una gran familia. Y eso es lo que el Señor también nos pide a todos, que seamos custodios los unos de los otros, como José fue custodio de María y de Jesús. Por ello, en esta festividad de San José, vamos a pedirle al Señor, a través de San José y también de la Virgen María, a que hemos hecho hoy esta ofrenda, que nos ayude a escuchar su voz, que nos ayude realmente a interiorizar su palabra, que la misión que el Señor nos da, de ser, como os decía, custodios los unos de los otros, lo hagamos realidad en nuestra vida y que ese amor
que vemos fundamentalmente en Jesucristo y del que San José también participó y la Virgen María, también nosotros lo hagamos realidad en nuestra vida, para que el Señor toque nuestro corazón, nos lo abra y sepamos compartir con los demás, no solo lo que tenemos, sino también lo que somos, para construir una sociedad mucho más justa y mucho mejor. Profesemos todos juntos nuestra fe. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todo lo visible y lo invisible. Creo en un solo Señor, Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre antes de todos los siglos, Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero de Dios verdadero, engendrado, no creado, de la misma naturaleza del Padre, por quien todo fue hecho, que por nosotros los hombres y por nuestra salvación bajó del cielo, y por obra del Espíritu Santo se encarnó de María la Virgen y se hizo hombre, y por nuestra causa fue crucificado en tiempos de Poncio Pilato, padeció y fue sepultado, y resucitó al tercer día según las Escrituras, y subió al cielo, y está sentado a la derecha del Padre, y de nuevo vendrá con gloria para juzgar a vivos y muertos, y su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, Señor y dador de vida, que procede del Padre y del Hijo, que con el Padre y el Hijo recibe una misma adoración y gloria, y que habló por los profetas. Creo en la Iglesia, que es una, santa, católica y apostólica. Confieso que hay un solo bautismo para el perdón de los pecados. Espero la resurrección de los muertos y la vida del mundo futuro. Amén. Bé, Gemma, sembla que van a pujar les falles majors infantils. Sí. En este cas, les peticions les van a fer Lucía Benedito, Laura de María, Edurne Suárez, Marta Arnau, Laia Folgado i Maria Barroso. Elles són les falles majors infantils que estan a punt de llegir aquestes peticions. Oremos a Dios Padre por la intercesión de San José, a quien puso al frente del hogar de su Hijo en Nazaret. Señor, te rogamos por tu Iglesia, para que honre a San José, su patrón, por medio de un liderazgo responsable y comprometido. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Señor, te rogamos por los gobernantes y oficiales públicos, para que gobiernen y dirijan sus pueblos con sabiduría, actitud de servicio y justicia. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Señor, te rogamos por los padres y cabezas de familia, incluyendo madres y padres solteros, para que se dediquen seriamente a la educación y desarrollo integral de sus hijos. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Señor, te rogamos por los trabajadores que viven el trabajo duro de sus manos en empleo manuales, para que hagan su trabajo a conciencia y se sientan orgullosos de ellos. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Señor, te pedimos por nosotros mismos para que seamos hombres y mujeres que como San José sepamos cómo servir y vivir en tu presencia. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Señor, te pedimos también por todas las personas que han celebrado otros años esta fiesta con nosotros y han partido ya a la casa del Padre, para que estén gozando ya de su presencia. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Dios Padre bueno, que encomendaste a San José el cuidado de Jesús y María, haz que siga cuidando de tu familia en la tierra, para que lleguemos a heredar tus promesas. Por Jesucristo nuestro Señor. Podéis sentaros. Hoy
Orad, hermanos, para que este sacrificio mío y vuestro sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. Te pedimos, Señor, que así como San José se entregó con piadoso afecto a servir a tu unigénito nacido de la Virgen María, merezcamos también nosotros servir a tu altar con un corazón puro. Por Jesucristo nuestro Señor. El Señor esté con vosotros. Levantemos el corazón. Demos gracias al Señor nuestro Dios. En verdad es justo y necesario. Es nuestro deber y salvación darte gracias siempre y en todo lugar. Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, y alabar, bendecir y proclamar tu gloria en la solemnidad de San José, porque Él es el hombre justo que diste por esposo a la Virgen Madre de Dios, el servidor fiel y prudente que pusiste al frente de tu familia, para que haciendo las veces de Padre, cuidara a tu unigénito concebido por obra del Espíritu Santo, Jesucristo Señor nuestro. Por Él, los ángeles alaban tu gloria, te adoran las dominaciones y tiemblan las potestades. Los cielos, sus virtudes y los santos serafines te celebran unidos en común alegría. Permítenos asociarnos a sus voces, cantando humildemente tu alabanza. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan. Dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y, dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia, extendida por toda la tierra, y con el Papa Francisco, con nuestro obispo Antonio y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Recuerda también a nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección y a todos los que han muerto en tu misericordia. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro.
ten misericordia de todos nosotros. Y así con María, la Virgen Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios Padre Omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria, por los siglos de los siglos. Llenos de alegría por estar celebrando esta festividad de San José, vamos a dirigirnos a Dios Padre con la misma oración que Jesús nos enseñó. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos, la paz del Señor esté siempre con vosotros. Daos fraternalmente la paz. Este es el Cordero de Dios, que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. El cuerpo de Cristo.
Pues ara anem a escoltar a la nostra fallera major, Erika Bodí Gijón. Decir Eucaristía es decir acción de gracias. Gracias porque a pesar de las dificultades vividas este año, hoy, un año más, y más diferente que nunca, nos hemos podido reunir esta tarde las comisiones falleras de Ribarroja de Túria para honrar a nuestro patrón San José. Esta tarde el Señor nos ha reunido para que como máximos representantes de las fallas del pueblo podamos agradecer la capacidad de reinventarnos, para que aflore así nuestra solidaridad en favor de los más necesitados. Gracias, Señor, porque hemos experimentado que hacer las cosas de otra forma es posible y ver así cómo nuestra capacidad de ayuda y fraternidad entre nosotros nos ha hecho más fuertes. Gracias, Señor, porque nuestra capacidad de compromiso, aún en las adversidades, nos ha hecho amar aún más a nuestras fiestas. Gracias, Señor, porque al igual que San José,
hemos vivido en silencio y acompañando la vida de las personas que más queremos, nuestras familias y nuestras comisiones falleras, nuestra otra familia, igual que Él lo hizo con Jesús. Gracias, Señor, por haber hecho crecer nuestra confianza en que volveremos, y lo haremos con más ganas y más fuertes, porque sabemos que contamos con la mejor protección, la Virgen de los Desamparados y San José. Oremos. Defiende, Señor, con tu protección continua a tu familia. Alegre por la solemnidad de San José y al saciarla con el alimento de este altar, conserva con bondad tus dones en ella. Por Jesucristo nuestro Señor. El Señor esté con vosotros. Dios nuestro Padre, que nos ha congregado hoy para celebrar la fiesta de San José, os bendiga, os proteja y os confirme en su paz. Amén. Cristo el Señor, que ha manifestado en San José la fuerza renovadora del misterio pascual, os haga auténticos testigos de su Evangelio. Amén. El Espíritu Santo, que en San José nos ha ofrecido un ejemplo de caridad evangélica, os conceda la gracia de acrecentar en la Iglesia la verdadera comunión de fe y amor. Amén. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y os acompañe siempre. Bueno, pues a pesar de celebrar así la fiesta, enhorabuena a todos los falleros, falleras, todas las comisiones falleras, y como decíais por ahí de otra manera, el año que viene más y mejor. Podéis ir en paz.
Pues amb l'himne de la coronació finalitza esta missa solemne del dia de Sant Josep, del dia 19 de març, que hem pogut viure en directe a través de Televisió de Riba-roja. I ara, abans de que finalitzem esta transmissió, sí ens agradaria poder parlar, poder saber com es senten les nostres falleres majors, Erika i Camila. I les tinc així ja, crec sí. que vas... A Erika... Te vaig a demanar que puges a l'altar, vale, per a que puguem veure-vos bé. Perfecte. Molt bé, pues estic en les falleres majors, en Erika i en Camila. Bona vesprada. Hola, buenas. Hola, bona vesprada. Bueno, Erika, que me contes, perquè contar-me de falles i no plorar és difícil. Ara mateix va ser difícil. No sé, la veritat és que està sent una setmana prou dura, perquè ja per segon any consecutiu no poder celebrar les nostres festes en les fetges que són les que corresponen al mes de març, pues és difícil. L'any passat no se ho esperaven, va ser un xoc, però aquest any ja ho vam veure vindre i està sent complicat. Però bueno, tenim que tindre confiança i hem vingut també a demanar-li que tot millore, que la vacuna vagi fent efecte, que tots siguem responsables i ojalà en el segon semestre de l'any puguem celebrar unes falles com les comissions es mereixen i com Riba-roja es mereix. Camila, imagina que el moment de trobar-se en tots els membres, les comissions de Riba-roja és bonic, encara que siga en aquestes circumstàncies. Sí, perquè és bonic, perquè ja fa temps que no es veiem, aleshores veure una altra volta, encara que siguin les condicions i les mesures de seguretat, te quedes amb el record, perquè per almenys els veus pitjor seria no veure ningú ni res. Què sabeu? Pa quan? L'anillo pa cuándo? Pues de moment no sabem res. Al final jo crec que és una decisió que ha de prendre Sanitat, que hi ha unes persones per damunt de tots el tema de presidents, inclús de l'Ajuntament, que han de decidir, que són els experts, i ja veurem, a poc, a veure què passa. Molt bé, doncs des d'ací jo crec que tot el poble està amb aquestes falleres majors que han tingut tant que patir, però a veure quan es toca disfrutar, que jo crec que cada volta està més prop. Exacte, jo crec que sí. Gràcies. A vosaltres. A tu. Gràcies. I les dicem perquè també estan ja... ja soneu, ja veieu que sona. Pues aquesta xicoteta a disparar fora de l'església, estem en falles, que es note. No sé si podem tindre algú més o... Sí, vaig a veure si podem parlar amb Ana Cris. Sí, ens agradaria per a tancar esta transmissió poder parlar amb la regidora. Deixem que vagis buscant-la i nosaltres recordem que ara està disparant-se un xicotet de ramilla de focs artificials i que en principi a les 10 de la nit està prevista que es dispare d'una manera simultània en les 6 comissions falleres de Riba-roja un xicotet castell que concluiria amb una mascleta nocturna que tindrà lloc a l'esplanada del CIR. Tot això si el temps ho permet. També, si el temps ho permet, perquè són coses distintes, a nivell tècnic es pot fer el desplegament que requereix fer una transmissió en directe, podrem veure aquesta mascleta per la tele. I si no és viable, podrem escoltar-la encara que siga eixint als nostres balcons o assomant-nos per la finestra. I d'aquesta manera tancarem esta setmana de no falles que hem viscut en este 2021 amb l'esperança posada en que les coses milloren, en que la Mare de Déu ens ajude i en que siga a finals d'any o siga quan puga ser, puguem tindre l'opció de gaudir de la festa fallera. Bé, veiem que estàs ja amb Ana Cris. Pues sí, estem en Ana Cris. Ana Cris, bona vesprada. Hola, bona vesprada. T'he llevat, estaves gravant el ramillet de focs artificials. Sí, perquè me feia molta il·lusió, ha sigut una sorpresa, no ho sabia ni el president ni ningú, ni les falleres ni ningú. Hem volgut també, després de missa, fer un poquito de festa, d'ambient, a part que així apoyés també al sector pirotècnic. No pensàvem perquè estava ploguent a cànters abans d'entrar a l'església i entonces m'ha fet molta il·lusió el que s'hagi pogut fer al final i hem vist córrer tots els maltils cap allí per veure l'espectacle perquè, clar, últimament
poca cosa, és el que podem veure i el que podem fer, pues, això, de la nostra mà, pues, això fem. Ana Cris, parlava de les falleres majors. L'any passat pensàvem que, evidentment, ens havia vingut tot de sopetó i ja sabíem que no. Este any teníem l'esperança de que sí, però no ha pogut ser. Des de la regidoria, com se controla o com se anima al sector faller? Pues, com pensàvem que sí, després era que no, i vàrem veure que definitivament pues, se suspenien, que era el millor. De fet, hem tingut quantitat de reunions tots i, clar, la situació sempre ha sigut, l'actuació de les falles sempre ha sigut en responsabilitat, i el que feren pues, va ser reunir-se, esperar a veure i què és el que podien fer, i fer un mínim programa. Voluntàriament cada una va dir pues, jo faig una activitat, jo faig esta, s'han reinventat, han fet coses molt xules que no sabien fer mai, i pues, això, reunir-se, parlar en tots, mirar a veure què es podia fer, i des de la regidoria pues, apoyar en tot moment totes les iniciatives que han tingut ells, les pròpies d'ells, les pròpies de nosaltres, i la veritat és que ha sigut una sèrie d'activitats asseaetes. El temps que estem hem fet a muntó de lo que s'esperàvem, i sempre estem resignats i comprensius. El sector de les falles té que comprendre que se té que acoplar al moment i que per ara pues, es fa el que es pot. Hem tingut molta participació, la gincana ha tingut molt d'èxit, el torneo de parxís també, ara en seguida és la final, online, per supost, i hem fet un munt de coses xules, entre tots. I el bonic ha sigut que ho hem fet entre tots, no? Perquè les falles, quan és època de falles, cadascuna fa en la seva falla X activitats, no? X coses, però clar, ara això sí que ho hem fet tot en comú, hem anat tots a una, que ha sigut lo positiu. L'any que ve ja intentarem tindre lo de les falles i lo de tots a una també, i així ho farem, serà el colofón. Perfecte. Ana Cris, espero que, que l'any que ve tinguen les coses una altra pinta, evidentment, i ja anireu informant-nos de com acaba aquest exercici faller. Pues sí, a veurem si en octubre es pot, n'hi haurà que adaptar-se al moment. Perfecte. I fer el que es puga. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Ana Cris ja la reclamen també, perquè estan fent-se ara fotos i és lo normal, no? Molt bé. És lo que toca, guardar un record en que siga bé en aquestes circumstàncies. Bé, doncs, amb aquest lligotet castell de focs artificials, amb aquestes converses que han pogut tindre amb Erika, amb Camila, fallera major i fallera major infantil de Ribarroja, i també amb la regidora de Falles, Ana Cris Folgado, anem a tancar aquesta transmissió en directe, recordant-los que de seguida anem a estar amb un reportatge del que ha passat este matí a les 12 al cementeri. En aquest acte recordem d'homenatge del món faller a les víctimes de la pandèmia en el nostre municipi, en Ribarroja de Túria. Si les circumstàncies ho permetixen, recordem també que esta nit a les 10 podran seguir a través de Televisió de Ribarroja aquesta mascleta nocturna que es va disparar des del CIG i que serà el tancament amb focs artificials no dic exercici faller, perquè no se tanca encara, però sí d'esta setmana fallera, de no falles, com vulguin dir, que hem viscut i que sempre recordarem d'este any 2021. Moltes gràcies a tots, gràcies com sempre als nostres companys, a Miguel, a Xema, han estat avui fent un treball especial, també que hem tingut que també ells reinventar-se d'alguna manera perquè les circumstàncies han obligat a refer d'alguna manera tot el que teníem previst i bé, que les falles continuen, que tornaran, que tornarem, que tot serà com ens agrada i com volem que siga, molt pronte, molt més pronte segur del que ens pensem. Com sempre diguem, coneixement, estem fent-ho bé, continuem fent-ho bé. Molt bé, fins a la pròxima. Adeu.
Avui, dia de 9 de març, ens reunim al cementeri municipal. El món faller de Riba-roja representat en nosaltres, l'alcalde i president nat de Junta Local, la regidora de Festes, la fallera major de Riba-roja i cor d'honor, el president i la secretària de Junta Local i les falleres majors i presidents de les 6 comissions, per a retre un sincer i càlid homenatge a les víctimes de la Covid-19 del nostre poble. Fa just un any, quasi sense entendre molt bé per què, els nostres ulls s'emplenaren de llàgrimes, quan de sobte les festes falleres quedaven interrompides a causa d'una pandèmia que començava a cobrar-se vides en tot el món. No van passar molts dies quan va arribar al nostre poble. Els nostres ulls tornaren a emplenar-se de llàgrimes i aquesta vegada perquè 25 amics, veïns i familiars ja no estaven. A mesura que passa el temps, podem comprendre que, encara que ja no tornareu a estar al nostre costat, el vostre record sempre romandrà amb nosaltres i sabem que velareu perquè això sentim per la celebració de les falles a Riba-roja. I ens ajudareu a superar totes les adversitats que el món faller està sofrint. Als peus de la Verge dels Desemparats farem la nostra ofrena i li demanarem que cuide de les vostres famílies.
Nosaltres viurem en sentit i germanor la festa fallera, perquè ara entenem que el fort soroll dels petards i masclets sonaran ben fort, tant com perquè es pugueu escoltar. La nostra indumentària fallera, de colors vius i bordats bonics, amb els seus adreços lluirà per els carrers de Riba-roja fins que la seva resplendor us enlluerne. Portarem les flors a l'ofrena fins que pugueu sentir la seva olor i els direm a les nostres bandes de música, de cornetes i tambors que toquen tan fort perquè pugueu taralejar juntament amb nosaltres. I al plantar els nostres monuments fallers recordarem que un dia estiguereu entre nosaltres. Bon dia a tots i totes, president Nat, alcalde, fallera major, cor d'honor, president i secretària de Junta Local, presidents i falleres majors de les 6 comissions, regidors. El primer, donar les gràcies a les falles de Riba-roja per este gest en nom de tot el poble. Som temps difícils per a tot el món. Tots sabem, coneixem o hem viscut de prop les conseqüències d'esta pandèmia que tan mal ha fet a les persones. Sobretot, ha suposat la pèrdua de 25 persones al nostre municipi en aquest any. Un any que, sense dubte, no oblidarem mai. Volguera que aquestes paraules, que avui tinc l'oportunitat de dirigir a tots els presents, foren no sols meues, sinó un missatge de totes les nostres falles, que aquestes paraules representaren el sentir de tots els fallers cap al seu poble. Ha sigut un any difícil, estrany, inimaginable, com dirien els valencians, d'estrellatat. La suspensió de les falles va ser el primer col de conscienciació en l'àmbit nacional de que això anava en sèrio. Estaven tractant d'assimilar que podria costar vides. I els fallers reaccionarem com ho havíem de fer, al costat del seu poble. Moltes han sigut les mostres de solidaritat de les nostres falles, la seva implicació, l'oferiment de seus casals, inclús la seva resignació, la seva comprensió i la seva acceptació de cadascuna de les mesures que es van adoptant. Esta també és una forma de posar en valor el sentiment de les falles pel nostre poble i pels seus veïns. Està demostrat que des de la unitat, junts som més forts. Ens uneix la nostra cultura, les nostres tradicions i la nostra forma de viure. I el sentiment faller va més enllà d'una festa. Està al costat de les nostres víctimes i les seues famílies. Són el sentiment d'un poble que recorda i honra a la seva gent. Tornarem, i tornarem amb respecte i valorant cada moment, sense oblidar els veïns de Riba-roja que trobarem a faltar. Va per ells aquest homenatge, aquest minut de silenci dedicat per dolçaines i tabal, música per al record, que sone i que arribi més enllà del cel.